El conseller d'Economia Sostenible, Rafa Climent, ha inaugurat aquest matí la Fira Home Textiles Premium a la Caja Mágica de Madrid. A la fira participen 41 empreses de la Comunitat Valenciana. Climent ha mostrat el suport de la Conselleria a les empreses participants i ha destacat la missió inversa organitzada per l'IBACE. Tindrem 17 compradors de 14 països i això és important per al món tèxtil. És important per a que el comerç exterior seguisca creixent, com és una realitat. Estem en 3-4 anys consecutius creixent el tèxtil-confecció en més aproximadament 900 milions d'euros d'exportació. El que és el tèxtil llar estem en 310 milions d'euros en el 2018 i el que portem d'enguany en un creixement millor que l'any anterior. Per tant, jo crec que estan fent-se les coses molt bé. La Conselleria ha donat suport al sector per valor de 26 milions en ajudes directes durant la passada legislatura, en millora de maquinària en torn als 9 milions, 15 milions d'euros en innovació i prop de 2 milions d'euros en l'àmbit de la internacionalització.